Jo amb els patins, de fet, ja en tinc prou, perquè ja prou m'està costant la coordinació amb els patins, com per a més afegir-hi l'estic. Em faré una mestra ara de fer canelons per aquest Nadal. A veure quina cara posa la Laia Campos, treu-te, baixa't la mascareta, això sí, no, si no, no. Ara, gràcies. I veurem a veure si realment, tot i ser de Palafrugell... Espera't. Ui! Brutal, brutal. Uepa, vale, ara. Epa. Perquè, Xavi, jo sé que tu ets un amant dels xurros. Roser Font de Canal Terres de l'Ebre, la Laia Campos de Televisió Costa Brava. Això és com triar entre el pare i la mare. No ho farem nosaltres, eh? No, però és que no tenim per què triar, la veritat. Et deixo amb la connexió i me'n vaig amb ella a segar. Com és el Connecticut, estem tots una mica connectats. Clar, i tant. Laia, doncs endavant. Jo em quedo aquí fent voltes i intentant no saltar-me cap senyal. Fes, tranquil·la, el casc te'l poses bé, això sí, pren-te el temps que necessitis i així et veiem marxar com Déu mana amb aquesta borricleta. No passa res que ens deixis plantats. Adéu, Pere! Adéu! Intentaré pujar al caiac, espero no liar-la ni caure al mar. Val. I serà qui ens explicarà aquest recorregut que té 7 quilòmetres i mig, que surt d'aquí, de la platja de Llafranc. Ale, hop! Vale. Vés amb compte. Ja hi soc i ara us recito el poema. Havia llaurat amb l'ase fins que va comprar el tractor, que feia molta feina i el camp quedava millor. Un dia, a mitja llaurada, el motor es va espatllar i va córrer a buscar l'ase per poder-lo remolcar. Joana Raspall. Ale, jo ja he complet. Pere, Vanessa, ara us toca a vosaltres venir aquí també a fer-ho, eh? Bravo, Per favor, bravíssim. bravo. Acabant aquesta connexió del burro. Ens trauran amb algun zàping, home. És veritat, doncs No fem-ho t'arrisquis tant, fem-ho diferent. No vagis tant al límit, no vagis tant al límit. Sempre em passen coses. Hem arribat. Has d'acabar l'aigua. Ja he estat a l'aigua, mira com porto la faldilla de xopa. Quina vida més dura que tens ara mateix, Laia Campos de Televisió Costa Brava. Quina enveja amb aquest fons, amb la posta de sol. Preguntem si et farà desaparèixer Laia Campos de Televisió Costa Brava. Aquí si farem desaparèixer és un dels protagonistes d'aquests dies, com és el paper de vàter. Ole! El del Carlos Selecta.